L'educació és clau, com deia abans, per tenir una ciutat cohesionada, perquè és on comença tot, perquè és on es treballa la igualtat d'oportunitats real i no abstracta, no? I com que l'educació és clau per la igualtat d'oportunitats, doncs un pla de barris que vulgui enfortir els barris, apoderar els barris, evidentment havia de tenir com un dels eixos prioritaris el tema educatiu. No tenen les mateixes oportunitats educatives i culturals un infant que hagi pogut néixer aquí a Trinitat, a Zona Nord, o a l'Eixample o a Pedralbes. És evident que no té la mateixa igualtat d'oportunitats i, per tant, es tracta de que precisament la intervenció pública, i en aquest cas municipal, tingui molt en compte això i reforci allà on cal reforçar.